Aquesta cervesa és l'única doble, una beguda feta a Caldes de Montbui que recentment ha guanyat la medalla de plata en el Concurso Nacional de Cervezas, que premia les millors cerveses fabricades i comercialitzades a l'estat espanyol. La cervesa calderina ha quedat al podi d'un concurs on se'n presenten més de 400. Defineixen haver assolit el reconeixement com un repte i un orgull, ja que la seva cervesa no es basa en patrons, sinó que quan la van impulsar en van fer més de 200 cates per trobar la beguda que agradava més als consumidors. I on hi ha, em sembla que hi havia fins a 35 jutges certificats que valoren la qualitat de les cerveses d'acord a un patró, quan la teva pot caure en diversos, però és imperfecta en tots ells, perquè potser en alguna li falta espuma, en l'altra potser acidesa, en l'altra potser amargor, no és mai perfecta per competir. Doncs, clar, per això és un orgull encara més gran. La cervesa premiada és una de les tres varietats que fa la marca i és la mateixa que l'any 2020 va guanyar una altra medalla de plata, en aquest cas a la Barcelona Beer Challenge, el principal concurs cerveser del sud d'Europa. Aquell premi va ser un punt d'inflexió en la trajectòria d'una empresa que havia nascut a mitjans del 2019 i que estava patint del tot els efectes de la pandèmia. Des d'aleshores han anat creixent en botigues especialitzades i espais de restauració i ja fabriquen 60.000 ampolles l'any. La previsió per l'any que ve és incrementar la producció un 20% més. Per nosaltres l'objectiu és créixer fins a un límit superior al que tenim ara. De fet, aquest any fa 3 o 4 mesos que hem començat a exportar també a Canadà. O sigui, mica en mica estem fent activitats per poder créixer, consolidar tot el que ja tenim i bé. Però ho estem fent poc a poc, amb els passos molt, molt ben medits. L'empresa té un mercat consolidat al Vallès, al Maresme i a les comarques de Girona. A més, arriben a diversos punts d'Europa a partir de les comandes online.